Bona tarda a tothom. Bona tarda a tothom. Estem avui amb un acte que ens fa molta il·lusió fer-lo des d'aquí, des de Reus mateix. Més que res perquè tots la gent que som de Reus i la gent que no ho és, sabeu que si hi ha alguna ciutat que s'ha caracteritzat al llarg dels anys per fer sempre una lluita incansable i inajornable cap a la independència dels països catalans, és la nostra ciutat. I per això estem molt contents i molt orgullosos de poder fer aquest acte aquí. Teniu a la Dàlia Sánchez, ella és membre del Secretariat Nacional de la CUP. Teniu a l'Anna Gabriel, ella és diputada de la CUP al Parlament. Jo sóc el Genís Alergues, regidor d'aquí de la ciutat de Reus, també per la CUP. I avui el que us volem parlar i el que volem comentar és, sobretot, el punt on estem de si estem en aquell camí, ara sí, d'assolir la independència o no, com a mínim, d'una part del territori. La nostra intenció no és pagar-vos una xapa immensa, aquí cadascuna, sinó que el que procurarem és fer-vos una petita exposició i després doncs, us volem donar la paraula a tothom. Us volem donar la paraula perquè pensem que aquest és un procés que no farem des de les institucions, és un procés que no farem ningú de nosaltres tres, sinó que és un procés que si de debò tira endavant serà gràcies a tota la gent que esteu més aviat aquí. És a dir, la gent que està aquí pot fer de catalitzador, pot fer de diferents coses. Però si de debò, el dia de demà, aquesta part de la nació pot assolir un estat independent, serà gràcies a la gent que tenim aquí al davant. Arribats a aquest punt, ho parlàvem abans, els que som independentistes de tota la vida, que se'n diu, els que som independentistes des que teníem 14 anys, quan estava explicant ella, quan militàvem a organitzacions tan cruetes com podia ser una que es deia la PUA, que era la Plataforma per la Unitat d'Acció, doncs si a nosaltres ens haguessin dit que 25 anys després ens trobaríem en aquesta situació, doncs és possible que més d'un hagués dit, ostres, doncs potser no, potser això no serà. I d'altra gent que hagués dit, ah, només estarem així, potser sí, també potser ens haguessin trobat alguna gent així. Jo soc dels que estic a mig-mig, val? A mi si m'haguéssiu preguntat fa 25 anys que en l'any 2017 estaríem així, doncs hagués fet un pensament de dir, ostres, només estarem així, val? És a dir, tants anys després només estarem com estem a dia d'avui, i hagués dit, doncs potser no m'ha avançat prou. Però si ho mirem d'una altra forma, doncs potser no estem malament, tal com estem. Que consti que no estem enlloc, com qui diu, perquè a dia d'avui continuem estant vivint amb una nació esquarterada i amb el mateix règim autonomista que l'any 80. És a dir, com a tal no hem avançat res. Però sí que hi ha certs indicis que ens venen a dir que alguna cosa sí que ha anat millorant i sí que ha anat pujant de quan a qual. Arribats a aquest punt, la CUP com a organització política, que no deixa de ser res més que l'expressió d'un moviment que és el que nosaltres anomenem Esquerra Independentista, no deixa de ser el focus mediàtic d'aquest moviment que estem parlant de l'Esquerra Independentista. Això ens suposa que, com que mediàticament dona a pensar que tot plegat es pot fer des de les institucions, doncs per això hi ha aquest focus mediàtic dintre de la CUP. I dintre d'aquest procés mediatitzador de la CUP, ens hem trobat, a més, amb la gran fortuna de que tenim 10 diputades que a més són decisives al Parlament. Això moltes vegades se'ns ha posat en dubte i se'ns ha dit, oh, que bé que hagués anat que nosaltres poguéssim haver estat mirant des de la barrera i els haguéssim pogut anar fent i els haguéssim mirat. Personalment, sempre ho he vist al revés. He pensat que és una fortuna que nosaltres, com a mínim, puguem decidir i puguem estar interpel·lant a la majoria d'aquell Parlament. Perquè si no fos així, possiblement no estaríem enlloc a dia d'avui. I això ho diem, jo com a mínim ho dic molt tranquil·lament i ho diem molt clarament. També perquè això, en alguna ocasió, i aquí també em remonto fa molts anys, me'n recordo, potser algú de vosaltres el coneixeu, és el Roca del Casal de Sants, me'n recordo que una vegada ja m'explicava, diu, mira Javi, no m'ho explicava només a mi, però ens interpel·lava i ens deia, mira Javi, si Convergència el dia de demà no es torna independentista, doncs la independència és pràcticament impossible. Si s'hi torna,
possiblement serà impossible. I nosaltres vam dir, com pot ser això? No? És a dir, en aquell moment, tu deies, què coi ens està explicant? Doncs escolteu, pot ser que això que sempre estem explicant del procés doncs sigui el catalitzador d'allò que ens explicava aquesta persona fa 25 anys. Per fortuna, el context que tenim a dia d'avui és un altre, i el context és la mobilització de la gent i que podem tindre, per fortuna, una CUP fent força i tirant endavant cap a aquest procés de la independència, que ha d'arribar un dia que no siguin només paraules, ha d'arribar un dia que no siguin només estelades onejant el vent, ha de ser algun dia que no poden ser només doncs, tertúlies, explicar el maco que serà i el bonic que serà, sinó que ha d'arribar algun dia que això ho hem d'intentar catalitzar i tirar endavant de debò. I a partir d'aquí sí que ja us deixo que parli la Natàlia, us la deixo amb ella i moltes gràcies. Si em sentiu, així. Bé, primer de tot, moltes gràcies als companys i les companyes de Reus per haver-nos convidat. Precisament no perquè pel que puguem venir a explicar-vos o a xerrar, sinó especialment pel que comentava, no? Per escoltar i per rebre la informació i tots aquells dubtes o reflexions que pugueu aportar des d'aquí Reus. Una mica el context i el moment que vivim en relació al referèndum. Jo us explicaré de forma molt breu amb aquest objectiu, no? De poder tenir un debat i que pugueu participar també d'aquest acte. Una mica com des de la CUP estem plantejant el moment polític en el que ens trobem, com ho estem plantejant a nivell organitzatiu i també com això com el aquest plantejament com el fem de cara al que volem assolir, que és la celebració evident del referèndum i la victòria del sí en aquesta cita. D'entrada, i l'agraïment que deia a les companyes de Reus va per la invitació a l'acte d'avui, però també per l'organització d'un debat important que la CUP tindrem demà, precisament també aquí a Reus, en el qual reflexionarem sobre el moment polític, sobre els escenaris que se'ns obren i especialment sobre com a organització i com a moviment què podem aportar en aquest eixamplament de la base que moltes vegades anem repetint però que a vegades tampoc sabem com concretar. No? Com des de la CUP podem aportar des de la nostra perspectiva política, des de la nostra visió, aquest eixamplament i aquesta victòria del sí al referèndum. Això, com ho fem? Doncs amb un debat ampli, amb un debat des de les bases, ara mateix aquests dies les assemblees locals no estan debatent i estan plantejant el debat per poder-lo formular i per poder-lo treballar col·lectivament en el Consell Polític que celebrarem demà a Reus. I precisament una de les qüestions que portem a debat és la campanya que la CUP pot fer pel sí al referèndum. D'entrada, el que ens plantegem, com us deia abans, és com la CUP, des dels seus principis polítics, com l'esquerra independentista, des dels seus principis polítics, pot aportar des de l'esquerra independentista aquest eixamplament de la base. I el que tenim molt clar és que cal ampliar el públic que pot sumar-se a l'opció independentista, a l'opció desobedient, perquè com sabem tenim molt clar que l'assoliment de la victòria del referèndum ha de passar per un període, per una acció desobedient en relació a l'actitud de l'estat espanyol envers la nostra voluntat de votar i de ser sobirans a les nostres decisions. Tenim molt clar que la campanya que podem plantejar des de la CUP i ha de passar per una focalització en aquells públics que tenen clar que la perspectiva d'una vida més digna, d'una vida més digna de ser viscuda, és possible gràcies a la independència més enllà de l'estat espanyol. I és una campanya en què volem focalitzar molt també considerem que la millor campanya que ens pot ajudar a assolir aquesta victòria del sí ha de passar per explicar molt bé el que ve després del referèndum, que és un procés constituent, transparent, participat i vinculant.
En aquest sentit, sí que quan parlàvem, venim cap aquí, considerem interessant també plantejar una mica el calendari i el que va significar l'irrupció del referèndum en el calendari que hi havia previst o que teníem a l'horitzó. El referèndum implicava un replantejament d'una redimensió del procés constituent i és en aquest sentit que el període, que els mesos que ens venen per davant, considerem que cal, que és molt important que expliquem què és un procés constituent, quins processos constituents s'han dut a terme en altres llocs del món i com volem nosaltres aquest procés constituent. Això ho hem de fer des de la base, per descomptat, des de l'activació popular als carrers, a les assemblees, a les organitzacions, als moviments socials, però també considerem que és important que hi hagi una implicació institucional en explicar què és el procés constituent. Per tant, plantegem que de forma paral·lela, en el període en què estiguem explicant i estiguem parlant de per què votar sí en el referèndum és la millor opció, també estiguem posant en valor la necessitat d'aquest procés constituent com la millor eina per acabar convencent o per incorporar col·lectius, persones en aquest moviment independentista i en aquest sí al referèndum. Més enllà d'això, la voluntat també és poder-nos organitzar, com ja hem fet sempre, posar en valor la nostra capacitat mobilitzadora, com moltes vegades des de l'esquerra independentista tenim moltíssimes experiències d'èxit en visibilitzar lluites, en visibilitzar moviments socials, en visibilitzar transformacions socials. Per tant, tot aquest bagatge, tota aquesta experiència que tenim de mobilització, de campanyes, d'activitat al carrer, de capacitat de debat, de donar-nos temps en processos deliberatius, en processos de, no, d'escoltar i intercanviar, puguin ser doncs, la millor eina que tenim, que són les nostres mans, la nostra experiència, la nostra manera de fer, que en cap cas vindrà determinada per no, grans campanyes de comunicació que puguin donar-nos grans eslògans i molta publicitat, sinó que pugui arrelar de forma clara quina és aquesta, no? Quina és la perspectiva que des de l'esquerra independentista i en concret des de la CUP podem donar en aquest sí al referèndum. Aquesta és una mica, a grans línies, poden semblar obvietats, però és important recordar-ho perquè a vegades, no? podem perdre'ns també en la manera de fer d'altres i per nosaltres això és important, aquest plantejament. Estem en un debat obert ara mateix sobre com plantejarem aquesta campanya i el que sí que tenim clar són aquestes premisses que us explicàvem ara. Dit això, també seran importants totes les aliances, que ja feia referència, que puguem fer més enllà del que són les organitzacions de l'esquerra independentista, com podem sumar aliats que hem tingut per altres lluites en aquesta lluita que és l'assoliment de la República Catalana. No sé, jo, de fet, ja us deia, no volia allargar-la molt, sinó plantejar aquest escenari, aquest punt de partida, que és el que ara mateix estem treballant i des de la CUP s'està debatent, per també donar l'oportunitat d'això, de debatre i bàsicament deixar la paraula a l'Anna per explicar-nos una mica més alguns detalls que ella explicarà molt millor que jo, segur. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Sí? Hola. Em surt d'aixecar-me una mica perquè no veig a la gent, més bé que els d'aquí, o les d'aquí davant. Hem dit que això anava de que vosaltres també ens interpel·léssiu, demanéssiu, comentéssiu i així, i per tant, de veritat que estem veient que les intervencions que volem fer són curtes, volgudament curtes, i també perquè jo crec que nosaltres estem 24 hores al dia en això, 7 dies a la setmana, des de fa ja molts mesos. I a vegades tendeixes a donar per òbvies coses que no ho són tant, o a vegades oblides a explicar coses que la gent doncs, no coneix tant. Us diria que ja assistiu a la realitat i a l'actualitat política pel que transmeten els mitjans de comunicació, però em sap greu anunciar-vos que no sempre els mitjans de comunicació acaben de reflectir el que passa, no? en el si dels actes polítics. Sé que hi ha periodistes a la sala, ho dic també, com deia el Xavi, amb molta tranquil·litat,
és així massa sovint, desgraciadament. I per tant, jo llenço unes idees i a partir d'aquí, no, segurament direu, home, t'has deixat moltes coses segur, volgudament, i per tant, a partir dels vostres comentaris o dubtes o preguntes o crítiques o així, ens acabem de complementar. Una mica, som conscients de per què s'inserta el referèndum en l'agenda política. No estava previst, de fet, la legislatura de la consulta vinculant havia de ser la passada legislatura, no aquesta. En aquesta, d'alguna manera, el que es preveia doncs, és que ja es pogués fer una declaració unilateral d'independència, si recordeu. I de la mà de la CUP i de Constituent, però no només, també de part d'altres actors polítics, d'altres agents polítics, doncs es considera que amb els resultats que es van obtenir el 27 de setembre estàvem enfilant un full de ruta que no ens acaba de donar la tranquil·litat suficient com per encarar aquesta declaració unilateral i per tant posem en l'agenda política el referèndum. El famós referèndum o el referèndum que s'anuncia el mes de setembre en el debat de la qüestió de confiança torna d'alguna manera a resituar alguns aspectes que no estaven previstos i per tant ara tenim al davant uns reptes que els quals els hem de fer front perquè així ens hi hem compromès i a més perquè estem convençudes, com a mínim nosaltres, que el referèndum és un dels millors instruments per resoldre de forma democràtica el nostre litigi, el nostre conflicte democràtic amb l'Estat espanyol, d'una banda, i també perquè és la millor manera de saber exactament quin suport pot tenir en aquesta part dels Països Catalans doncs, l'opció independentista. Sabem que quan anem a votar en unes eleccions municipals, en unes eleccions autonòmiques o qualsevol altre comici, votem amb molts paràmetres diferents. A vegades tenim en compte les persones. Tenim en compte les persones en positiu o en negatiu per no votar aquella opció. Tenim en compte el programa. De vegades no hem llegit el programa i votem perquè algú ens ha suggerit que és el millor. No? I en una qüestió tan transcendental com és la relació que volem tenir amb l'Estat espanyol o si volem efectivament constituir una república catalana, ens sembla que l'instrument del referèndum és molt clar, molt nítid. Independentment de qualsevol altra consideració que puguem tenir a la gent, doncs se'ns demanarà sí o no a la Constitució de la República Catalana. I no necessitarem comprar els polítics, alguns dels quals a vegades hi discrepem fortament amb una qüestió, com dit, doncs, tan transcendental. Un cop es posa doncs, el referèndum en l'agenda política, és obvi doncs, que hem de respondre alguns reptes i com des de la CUP Crida Constituent apuntem algun d'aquests reptes o algunes d'aquestes qüestions o com ens posicionem. No? En primer lloc, jo crec que hi ha tres elements que són imprescindibles que han d'acompanyar, de fet haurien d'estar acompanyant ja, si és que no ho estem fent, la convocatòria o la celebració d'aquest referèndum. I jo diria que són la credibilitat. De fet, ens inquieta molt que algunes de les darreres enquestes, fins i tot les persones que es declaren independentistes, quan se'ls demanava vostè creu que es farà aquest referèndum i que arribarem a la independència, un altíssim percentatge contestava que no, que ells se sentien independentistes però que no confiaven en absolut que la independència la poguessin veure. Per tant, això té moltes explicacions, però una d'elles segurament és la credibilitat que transmetem, com a mínim, les forces independentistes, no? Perquè sabem que l'Estat espanyol en matèria democràtica, doncs, d'entrada, doncs, no hem de tenir grans expectatives. En segon lloc, realisme. És imprescindible que jo crec que ens reconeguem les unes amb les altres com a persones amb una capacitat, diguéssim, d'entendre la realitat política i per tant doncs no cal que ens enganyem entre nosaltres, no ens faríem cap favor. Realisme vull dir analitzar quin és el context europeu amb tota la seva cruesa, què vol dir estar insertats en la Unió Europea, també quan parlem de drets democràtics o de drets col·lectius. Realisme vol dir que analitzem què és l'Estat espanyol, quina tradició democràtica o no democràtica té l'Estat espanyol, quina separació de poders efectiva té i com està disposat l'Estat espanyol a actuar o a reaccionar davant efectivament doncs, d'una convocatòria d'un referèndum. Realisme també vol dir que jo crec que hem de poder abordar amb la tranquil·litat i sense dramatismes, però des d'aquesta perspectiva de rigor, que la independència doncs, no gesta ni un dia per l'altre, ni és una solució de 24 hores, ni segurament serà un procés en els que el que se'ns requereixi sigui que anem a votar un referèndum i ja està. Segurament farem millor de donar
doncs, aquestes dosis de realisme per atendre, entre totes, què és el que realment vol dir que avui en dia, insertats en l'estat espanyol i insertats en la Unió Europea, nosaltres decidim per la via estrictament mobilitzadora i democràtica accedir a la independència. No? I segurament això ens farà posicionar millor també a totes nosaltres en tot el que ens ve per davant. I en tercer lloc, no? Quins tres elements que per mi haurien d'acompanyar tota l'acció política que ens ha de portar al referèndum? Credibilitat, realisme i determinació. També és veritat que hem d'estar determinades a voler consolidar o fer efectiva la voluntat d'autodeterminar-nos. Al final, l'exercici referendari és posar en pràctica el dret a l'autodeterminació que creiem que tenim com a poble. Aquesta seria la prèvia, no? Perquè volem la independència, perquè creiem que tenim el dret a poder ser independents, perquè creiem que tenim el dret a poder-nos autodeterminar, i per poder-te autodeterminar has de reconèixer com a subjecte polític i alhora has de tenir una determinació a voler-ho fer. Això vol dir que reclamem grans heroïcitats per part de tothom? No sé si parlaríem d'heroïcitats, però com a mínim parlar d'una voluntat determinada i sostinguda en el temps que vagi més enllà de mobilitzacions puntuals, doncs segurament també és recomanable situar-nos en aquesta lògica. A partir d'aquí, tota la discussió al voltant dels elements jurídics que acompanyen aquesta convocatòria, segurament moltes de vosaltres heu sentit a dir que el referèndum ha de ser legal. De fet, algunes forces polítiques posen com a condició que el referèndum, no, per tal que elles hi donin suport, ha de ser legal, que el referèndum es pot convocar amb una legalitat catalana, i de fet hi ha diferents constitucionalistes que apunten si dintre de la legalitat de l'estat espanyol hi cabria la celebració d'un referèndum o no. Aquest debat jurídic, els debats jurídics mai són només jurídics, sinó que són també polítics, nosaltres com els encarem, d'alguna manera, és partint de la premissa de que el referèndum que convocarem no serà legal. D'acord amb la legalitat vigent. Que malgrat que nosaltres aprovem en el Parlament de Catalunya una llei de referèndum, una llei de transitorietat, o de fet hem aprovat lleis que anaven a resoldre, a mitigar, com ho dic així, l'emergència habitacional, o hem aprovat lleis que abordaven la igualtat i no els ha volgut, no les ha volgut legals, l'estat espanyol a partir dels seus tribunals. Per tant, l'estat espanyol en definitiva decideix què és el que té vigència jurídica o no. I jo crec que costa de fer creure a algú que l'estat espanyol, que ha estat capaç de suspendre desenes i desenes de lleis en els últims temps, doncs que la convocatòria d'un referèndum sí que decidirà fer-la legal. Jo crec que el debat jurídic queda mort en el moment en què a l'estat espanyol no hi ha la voluntat política de convertir en legal un referèndum. Ni en el marc de la legalitat espanyola, si creiem que en el marc de la Constitució es podria celebrar aquest referèndum, ni en el marc de la legalitat catalana, perquè la suspendrà automàticament. De fet, recuperava la nota informativa del Tribunal Constitucional, que ja s'ha posicionat en relació al referèndum i que fa un advertiment molt concret i que diu que ens adverteix del nostre deure d'impedir o paralitzar qualsevol iniciativa que suposi ignorar o eludir la suspensió relativa, doncs, al debat de política general que ens comprometíem a encarar la convocatòria d'un referèndum, i ens assenyala que podrem incórrer en responsabilitats inclosa la penal. Això és així. No hi haurà voluntat de que es pugui convocar el referèndum en el marc de la legalitat. L'altra cosa és que la determinació que necessitem nosaltres ens obliga, de fet, a que nosaltres aprovem la llei de referèndum, aprovem la llei de transitorietat i tots aquests instruments que creguem que hem d'aprovar, i que per tant, doncs, advertits de les responsabilitats en les que incorrem i fent front. No tenim una altra opció, perquè en el marc de la legalitat, en aquest estat en el que vivim, nosaltres entenem, doncs, que no hi ha marge i que val més ja encarar-ho d'aquesta manera, perquè així actues tenint en compte segurament, doncs, quina és la realitat que ens podrà venir. Nosaltres, a més, sabem que la vida política, la vida de les persones, de fet les condicions materials de totes nosaltres, no es regeix només per normes. Hi ha moltes altres formes d'actuar en la nostra vida quotidiana que no estan regulades per normes i no per això tenen menys dosi de realisme o existeixen menys. Això vol dir que nosaltres ens hem de dotar d'uns instruments que ens ajudaran a convocar un referèndum que a ulls del món,
no acompanyat de la legalitat espanyola, però sí acompanyat d'altres instruments, permeti ensenyar a aquest món que nosaltres tenim la capacitat de celebrar un referèndum homologable a qualsevol altre referèndum que es pogués celebrar amb cobertura jurídica. Hi ha un codi de bones pràctiques de la Comissió de Venècia, potser n'heu sentit a parlar, que fa una sèrie de recomanacions de si una nació, un estat, un país vol celebrar un referèndum, què és allò recomanable que es faci. Diu coses molt òbvies. Si algú té curiositat, és un document accessible, diu coses molt òbvies, com per exemple que les urnes del referèndum s'han d'ubicar en els llocs més similars possibles als que la gent està acostumada a anar quan va a votar qualsevol altra comissió electoral. La Comissió de Venècia, el que diuen el seu codi de bones pràctiques és que hi ha d'haver unes paperetes que facin una pregunta clara, ni arbres ni complicades, vull dir, clara, de sí o no, i que per tant no hi hagi dubte. El codi de bones pràctiques també diu doncs, que hem de donar espai perquè hi pugui haver campanyes per les diferents opcions. Per tant, hi ha d'haver espai perquè la gent pugui fer campanya pel sí i pugui fer campanya pel no. Aquest codi de bones pràctiques, un codi de bones pràctiques de la Comissió Europea, no té rang legal com a tal, però és un codi que nosaltres podem utilitzar per poder dir nosaltres hem convocat el referèndum com els estàndards internacionals recomanen que es faci. I és en aquest sentit doncs, que nosaltres també estem treballant, vetllant i mirant doncs, de poder complir aquest codi de bones pràctiques amb algunes dificultats, és obvi, perquè en unes eleccions municipals o autonòmiques o estatals o europees no tenim cap prohibició legal de fer-les, no? I en aquest cas doncs, ho perdem en aquesta prohibició, per tant, hem d'actuar fent aquesta previsió. Com hem de fer per complir el codi de bones pràctiques de la Comissió de Venècia sabent que l'Estat no facilitarà res d'allò que sí que facilita en qualsevol altra convocatòria electoral. Perquè ens regim per una llei orgànica de règim electoral general estatal. Nosaltres qualsevol elecció que convoquem, qualsevol campanya electoral o qualsevol comissió electoral l'encarem amb legislació espanyola, no tenim legislació electoral pròpia. Per tant, doncs en aquest cas serà el codi de bones pràctiques de la Comissió de Venècia el que entenem que ens ha d'anar acompanyant amb tota la preparació logística fins al dia de la celebració del referèndum. Què creiem que fa falta també per la celebració d'aquest referèndum? Un acord polític el més ampli possible perquè les forces polítiques i socials es comprometin a fer tot allò que estigui a les seves mans per convocar aquest referèndum. D'aquí que una de les nostres propostes fos la celebració de la cimera pel referèndum, que també la vam demanar durant força temps, perquè entenem doncs, que és una imatge important la que veiem que diferents entitats, associacions, plataformes, col·legis professionals, partits polítics, actors socials, no, s'asseguin al voltant d'una taula i que visualitzem que aquest 80% de la població que és partidària de poder exercir el dret a l'autodeterminació, independentment de que estigui pel sí o pel no, es visualitzi també doncs, en aquests formats de cimera. Si hagués estat per nosaltres, la nostra primera opció no hagués estat la de donar una oportunitat al referèndum pactat, perquè per nosaltres aquesta oportunitat doncs és inexistent, però també entenem, i per això hi som, que no ens fa res acompanyant aquesta part del camí els que confien que l'Estat espanyol pot pactar un referèndum, o que d'alguna manera els demanem a canvi aquests actors polítics o socials és que quan l'Estat espanyol ratifiqui per l'enèsima vegada que no està disposada a fer-ho, ens acompanyin a nosaltres també en aquest camí per celebrar el referèndum sense el vistiplau de l'Estat. Aquest gran acord polític necessitem també que visualitzi que es compromet a que els resultats del referèndum seran vinculants. Aquí no anem a fer un procés de participació per comptar-nos i ja està. Aquí les independentistes ens comprometem a que si el resultat del referèndum tingués una majoria de nos, ho respectarem. A canvi demanem que la resta, en el cas de que el sí guanyés, doncs entenguin que aquest sí ha de ser vinculant i que automàticament, des de l'endemà mateix, tot l'engranatge polític o institucional s'ha de posar al servei de fer efectiu aquest sí. Ja veurem quan triguem a posar al servei d'aquest sí tot aquest engranatge, vull dir, a fer efectiu aquest sí i com ha d'actuar aquest engranatge polític institucional. Però en tot cas, hi ha d'haver un acord polític que sense embuts, sense fissures, sense dubtes, clarifiqui que el resultat del referèndum serà vinculant. Perquè, a més, és una de les millors maneres per cridar la participació. O sigui, nosaltres transmetem la sensació de que el referèndum serà un exercici més de participació ciutadana, és probable que molta gent no vegi l'interès en participar-hi. Si, de forma reiterada, les institucions expressen que
se faran i entendran que els resultats són vinculants, la gent se sentirà interpel·lada a pronunciar-se en una qüestió de certa transcendència, com pot ser si continues dins de l'estat espanyol o no. I aquí, evidentment, hi ha molts actors que compten. Si ajuntaments, si consells comarcals, si administracions de tots els nivells, però també doncs, actors polítics, socials, econòmics, es reiteren en la voluntat de fer vinculant aquest resultat, creiem que és una de les millors campanyes també per ajudar a la participació. No una participació dirigida en el sí o no, però com a mínim doncs, per fer que participi la més gent millor. En aquest sentit, nosaltres també hem posat sobre la taula que hi hagi uns instruments que creiem que ens poden ajudar, que potser si tinguéssim un estat espanyol que pactés aquest referèndum no els necessitaríem, però com que no tenim això hem d'imaginar-nos no? instruments que ens apuntalin i que fonamentin això que volem fer, i per això hem plantejat també doncs, que hi hagi aquesta comissió internacional d'advocats i d'observadors, no perquè vinguin el dia del referèndum a veure com votem, sinó que pugui començar a operar des de ja, que pugui anar veient com reacciona l'Estat als passos que nosaltres volem anar fent per convocar aquest referèndum. Seria molt oportú que cada nota informativa que emeti el Tribunal Constitucional en matèria de negació de drets democràtics tingués la seva difusió cap al món, que tinguessin doncs, un equip d'experts a nivell internacional, hi ha molta gent que ha participat en diferents processos de pau o de resolució de conflictes, que poguessin fer d'altaveu al món explicant com reacciona l'Estat espanyol davant d'un doncs, exercici tan inofensiu com és doncs, que la gent s'expressi votant. També hem dit moltes vegades, li deia el Xavi en la intervenció, i no és un mantra buit de contingut que repetim, ell deia, si algú ha de fer possible no només el referèndum, sinó la independència d'aquest país, sou vosaltres. Nosaltres som molt poc partidaris de situar a la gent en un paper d'espectadors o de consumidors de la política, sinó que som més partidaris de convertir-nos tots en agents polítics, però és que és obvi que el projecte polític que nosaltres defensem, que és el de la independència, necessita obligatòriament que totes nosaltres entenguem que hi tindrem un paper. No només defensant la convocatòria i la celebració d'aquest referèndum, no només participant-hi, sinó entenent doncs, que per fer valdre els resultats del sí, si és que el sí guanya, tal com a mínim desitgem nosaltres, a partir de l'endemà de la celebració d'aquest referèndum i d'aquest sí, caldrà que sigui la nostra determinació, la nostra mobilització, la nostra reacció la que faci valdre aquests resultats. Jo crec que tant en un escenari de celebració del referèndum que poguéssim guanyar, com en un escenari de no celebració del referèndum, nosaltres només contemplem aquesta possibilitat en el cas de que s'usés la força física i armada, que seria l'únic cas en el que potser no estaríem disposats, no? en què l'Estat actués militarment. Nosaltres estem disposades no només a ser inhabilitades, sinó a ser no només advertides, sinó processades per la via penal. Som conscients d'això, no ens haguéssim ficat a on som si no? per un advertiment penal ens tiréssim enrere. Per tant, en el cas hipotètic de que no es pogués celebrar el referèndum, en el cas hipotètic de que el celebrem i que guanyi el sí, en els dos casos, la reacció que necessitarà que tingui aquest país haurà de ser proporcional a la reacció que haurà tingut o que pot tenir l'Estat espanyol, que pot ser cruenta, que pot ser virulenta i que pot doncs, encara incidir més i avançar més en aquesta negació de drets democràtics. Es poden suspendre competències, es pot suspendre fins i tot s'ha dit l'autonomia, ningú sap com es fa això, no s'ha fet mai, però en tot cas hem d'obrir diferents escenaris no? on la reacció de l'Estat espanyol creiem o veiem o entenguem que ha de ser contestada com a mínim doncs, amb una força de reacció com a mínim equivalent. No m'he posat un rellotge i no sé quan m'he allargat, però com que ens hem dit que vosaltres parlaríeu, jo ho deixaria aquí, ha estat una mica de pinzellades d'elements que jo crec que ens poden ajudar ara doncs, a tenir un debat que si no és amb vosaltres doncs, no ho fem. Estem convençudes que això va de fer-ho entre tots i totes. Posat que féssim el referèndum i guanyés el sí, tota aquella gent que venen de forces polítiques que no creuen en la realitat del referèndum s'ho estarà molt en contra. Quina és la solució? O sigui,
A l'últim vam veure que hi havia un cinquant, o sigui, estava bastant repartida la classe. Si fos que guanyés un 52, clar, hi ha tota una gran part de la població que aquest referèndum que no estan d'acord. Aleshores, com ho afrontarem, això? O sigui, passarem d'ells, o sigui, serà una lluita contínua, perquè és una gran part. Quines solucions, quina idea teniu vosaltres d'això? T'heu sentit tots la pregunta que sí. Jo contesto perquè, com que tinc la resposta. Ara te la vaig a dir. És que no la sé. No, jo crec que això és molt interessant perquè no tant la gent, així gent del carrer per entendre'ns, eh? Però sí que veiem d'una forma molt clara com actors polítics de l'àmbit judicial, fins i tot m'atreviria a dir també de l'àmbit policial o de certs poders econòmics, ja fan campanya de boicot actiu, no? A la possibilitat de que nosaltres decidim, per tant, no cal, o jo crec que no cal menys tenir quin paper poden seguir tenint aquests actors en el cas doncs, que guanyi el sí. De fet, l'altre dia la senyora Inés Arrimadas deia que llevamos un año hablando del proceso y de nada más. Ells sí que parlen del proceso y de nada más. És a dir, no hi ha dia que no ens recordin que el que estem fent és un desafiament, que no és legal, que volem aixecar murs, que volem... I evidentment això té un impacte en nosaltres que ens esgota profundament, però té un impacte en molta gent que evidentment pot pensar que els que anem a votar sí en un referèndum doncs volem fer barbaritats tipus, doncs no sé, fer fora gent o negar-los els drets més bàsics o no ho sé, no? Vull dir que no és descartable que la gent del carrer tingui una por imbuïda també per la poca responsabilitat de determinats actors d'imaginar-se, no? Que la independència doncs els abocarà a no sé quina condició. Però més enllà d'això, nosaltres també hem dit que segurament l'any demà del referèndum, i en el cas de que guanyi el sí, la Policia Nacional, l'Exèrcit, la Guàrdia Civil seguiran estant aquí. Jutges i magistrats seguiran estant aquí. El jutge aquest de Tarragona que acaba de suspendre, que el Parlament de... Ai, l'Ajuntament de Reus. Jo us vull donar categoria de... Està bé, això està bé. L'Ajuntament de Reus pugui aprovar una moció per adherir-se a l'AMI, exacte. No? Jutges, magistrats, forces policials, funcionariat de l'Estat, s'han d'estar aquí. I de fet, moltes empreses molt desitjoses de dir que elles no tributaran a l'Agència Tributària Catalana i fent propaganda d'això. Altres empreses dient que en aquest cas marxen i deixen sense treball a molta gent. És dir, que és obvi que s'obre un procés, per això diem que la nostra determinació no acaba el dia del referèndum en absolut, perquè s'obre un període com a mínim de coexistència de dues legalitats. L'una que serà emanada de la gent que li donarà la força i l'altra que tindrà encara tota la força, tota l'autoritat i el legítim ús de la violència que tenen els estats. I per tant això no és senzill. I no puc donar una resposta fàcil de dir què farem amb tota la gent que pot ser que sigui un percentatge alt de la població que haurà estat partidària del no. Aquells que hauran fet boicot i no hauran vingut evidentment a participar al referèndum, aquells que potser fins i tot hi han participat però s'han expressat en el no, ells tenen més capacitat de fer valdre els resultats que nosaltres perquè ells tenen un estat de la seva banda que nosaltres. Aquí nosaltres el que podem aspirar és que d'alguna manera es pogués obrir un arbitratge internacional en què hi haguessin actors internacionals que entressin, no? Allò va prendre partit, no? Quan veus una situació que és clarament injusta, tu quedes equidistant i és clar de la banda de qui estàs, no? Que hi pugui haver un arbitratge internacional, que hi pugui haver doncs, la reacció nostra que jo deia abans, que pugui ser equivalent, no? A la negació de l'estat espanyol, i poca cosa més el tenim. Jo per deia al principi que nosaltres volem ser també molt realistes i molt rigorosos i per tant doncs una resposta en un sentit naïf, innocent o fàcil que tu et pogués fer anar molt tranquil aquest vespre a casa, no? Però que se situés en el terreny de crear falses expectatives, nosaltres creiem que no és el que toca en aquest moment també per responsabilitat i perquè creiem que és millor que tots ens preparem, no?
per un procés que pot durar temps i el que haurem de fer va de la nostra posició, que no passi per una altra cosa. Jo vull preguntar també una mica després dels pressupostos, no, com es queda l'escenari entre dins de Junts pel Sí, però com a gent, doncs, Esquerra i Convergència del referèndum, vull dir, quina confiança vosaltres que esteu allà el dia a dia parlant-hi hi ha de cara a aquest avançament que es proposava, doncs, d'abans de l'estiu de poder celebrar ja el referèndum, i en quin estat està, en cas que hi hagi algun estat ja el referèndum en si. Vull dir, si hi ha algunes bases ja assentades, si no hi ha res, una mica, perquè clar, parlem d'avançar-lo, estem parlant que encara no han començat campanyes i si s'ha de fer l'estiu, doncs una mica en quin estat es troba tot plegat. I dic que totes les preguntes que fessin relacionades amb Junts pel Sí, hi ha un diputat de Junts pel Sí en Republic. Perdó, li donarem el micro. La paraula. Estem treballant justament per, tot aquests, no? Per tots aquests aspectes vinculats al codi de bones pràctiques de la Comissió de Venècia, tots els aspectes logístics, i tenim un debat que és més polític que logístic sobre la conveniència al voltant de la data. Nosaltres, com ja el Xavi, com que som independentistes a tota la vida, diem com més aviat millor aquest referèndum, sent conscients, evidentment, que falten un, no? Que hi ha d'haver, doncs, una preparació i uns antecedents, i que evidentment no volem amb garanties, i la millor garantia, doncs, és que hi hagi tots els preparatius a temps. Però nosaltres creiem, i així ho hem dit, i quan hem dit que el referèndum el podríem celebrar abans de l'estiu, és perquè creiem que hi pot haver les garanties per fer-lo abans de l'estiu. També hem dit públicament que un cop fixat el setembre com a data màxima no farem tampoc casos vells de la data, si majoritàriament, no només Junts pel Sí, sinó també entitats o altres actors entenguessin que pot ser més oportú fer-lo al setembre. Hem de veure també quin recorregut se li dona. Ara estem en una fase que la cimera pel referèndum està treballant per un referèndum pactat amb l'estat espanyol, no? Hi haurà una recollida de suports a nivell internacional i la cimera pel referèndum es reuneix en aquesta clau. Quan es faci la formalització de petició de referèndum a l'estat i l'estat, si l'estat diu que sí, ja ho veurem, eh? Però si l'estat diu que no els deixa celebrar el referèndum, hem de veure quin recorregut té aquesta cimera en el sentit de quines forces polítiques socials continuen apostant per aquest referèndum. Per tant, aquí entren més actors en joc. Jo crec que la qüestió del referèndum, l'últim que podem fer és visualitzar-la com que és un acord entre dos partits. O sigui, el referèndum desborda els partits que tenen fins i tot presència al Parlament. El referèndum no és patrimoni dels independentistes, el referèndum ha de ser patrimoni de la democràcia d'un país, i per tant la data ha de ser un dels grans acords polítics que pugui fer aquest país amb el màxim d'actors possibles. La nostra posició és coneguda, com més aviat millor, i creiem que abans de l'estiu es pot celebrar, però és evident que si el gran acord polític es mogués doncs per celebrar-lo al setembre, que és la data màxima, i això sumés més voluntats, més adhesions, evidentment no només no hi tindríem cap inconvenient, sinó que ho celebraríem. Altra cosa és que l'obligació dels grups parlamentaris que estic donant suport al referèndum de forma explícita i de la Generalitat és de tenir, doncs, tots els preparatius a punt per qualsevol data que es pugui acordar. Evidentment no ho pot ser la setmana que ve, però d'aquí abans de l'estiu i fins al setembre, jo crec que una de les condicions que podem plantejar nosaltres i que té sentit que plantegem és que estiguem preparats perquè quan hi hagi aquest gran acord de celebració, doncs es pugui celebrar. Ho preguntava més en la clau de la desobediència per part d'aquests dos partits, eh? Vull dir, entenem que sí que el referèndum desborda, però si hi havia la confiança, doncs, per part dels agents de la CUP que esteu allà el dia a dia parlant-hi o convivint-hi o negociant-hi en diferents termes, doncs si realment es faria efectiva aquesta segona passa un cop es veu que l'Estat nega la celebració d'aquest referèndum, si sí, tenim aquesta mena de seguretat aparent, perquè ara només ho podem parlar en termes una mica abstractes, no? Però si es veu aquesta possibilitat de realment fer aquesta celebració, sí o no, o si ens quedarem sols defensant aquesta possibilitat de referèndum no pactat a nivell de parlament, això deia de forces polítiques únicament. Jo crec que no ens hem de moure en el terreny de la confiança, que sovint és un eteri, no? Que juga amb unes percepcions que també poden ser equívoques, i jo crec que entre totes hem d'obrir una altra fase en què això vagi de fets i de demostració de fets. D'alguna manera, el que nosaltres entenem és que la millor garantia perquè ningú es tiri enrere, no? Que d'alguna manera és el que venies a plantejar, no són les 10 diputades de la CUP,
les diputades de la CUP, evidentment en tots els espais en els que estem, treballem per contribuir a desplegar tot el que calgui al voltant del referèndum, el procés constituent és el nostre compromís, i hem anunciat públicament que nosaltres, de fet, som partidàries clarament de desobeir, no només en relació al litigi democràtic amb l'estat espanyol, sinó que en moltes altres qüestions creiem que s'ha avançat i les classes populars hem avançat sovint quan hem estat desobedients amb la legalitat que ens oprimia. Nosaltres ja ho hem explicat, altres forces polítiques tenen l'oportunitat d'explicar-se a partir d'ara, però la millor garantia perquè ningú es tiri enrere una altra vegada, torna a ser la gent. Jo crec que el conjunt de forces polítiques i socials han de sentir l'alè de la gent i que no pot ser que aquesta vegada doncs, trobem no sé quina justificació per no celebrar aquest referèndum, que totes tinguem la sensació que no era això. No era això, companys, no era això. Doncs jo crec que ara més que mai, entre totes, hem d'anar-ho repetint i que arribi a com més gent tothom. Si detectéssiu en algun moment que nosaltres ens tirem enrere o que flaquegem o que ens venen por sobrevingudes, doncs evidentment a nosaltres també ens hem d'obrir. Sí, agrair-vos la referència de que us puguem preguntar i si cada tard, perquè això no és habitual, no? En altres formacions polítiques. Des del carrer es veu tot el procés com un acte de fe, perquè anem escoltant que durant aquests 18 mesos se sent, no? Que durant aquests 18 mesos s'està preparant tot el pre referèndum i el post referèndum. Suposem que tot està controlat, el pre implica que controlem la policia, que controlem els Mossos, el cos policial català. Hi ha un secretisme, ningú explica, tranquils, ho tenim tot molt avançat, tot està molt bé, el referèndum es farà, per l'altra banda no es farà de cap manera, per això dic que és un acte de fet. Que no s'explica, que vosaltres sou partícips des del govern, us informen, esteu al dia de com està aquesta situació, encara que no es pugui parlar. Primera, no? I segona pregunta. Si és que sí que el farem, que tots convien, no? que es pugui fer i que es pugui superar tots els entrenats que ens posaran, de tota mena, si per part del govern de l'Estat es nega el referèndum, es menysté i, per tant, no fan campanya ni a favor ni en contra, la vostra opinió és que ens estan fent un favor, ens ho estan fent molt fàcil, si de veritat és tan fàcil el farem, no és tan fàcil, perdó. El que vam fer-ho i els altres, la part contrària, no s'implica, això està guanyat segur, que continuem. Mira, jo et diria, si nosaltres poguéssim tenir a punt tots els preparatius per ser un estat independent, ja ho sabia. Què vull dir? Que és obvi que l'autonomia, el règim de les autonomies estava pensat perquè les autonomies tinguessin algunes competències, moltes altres no. Evidentment, nosaltres no podem subscriure acords internacionals. Nosaltres no som un actor amb sobirania política, als ulls, per exemple, de la Unió Europea. Nosaltres no tenim competències en moneda, o en banca, o en exèrcit, ni per dir que el volem ni que no el volem. De fet, l'Estat espanyol reparteix algunes competències a l'autonomia i no totes, i aquest règim, evidentment, ens impedeix tenir tots els preparatius per ser un estat independent. Altra cosa és que l'obligació de la Generalitat és preparar-se per un eventual resultat del sí en el marge de maniobra que té. No pot, és que no podem fer més que això. És a dir, nosaltres tenim l'autoritat per adreçar-nos a jutges i magistrats que són, com sabeu, funcionaris de l'Estat espanyol, que pengen d'un poder judicial que té adscripció estatal. Tenim l'autoritat per l'endemà del sí anar tots els jutjats del país, adreçar-nos als jutges i magistrats i dir, a partir d'ara passes a ser un funcionari de la Generalitat de Catalunya.
No. Nosaltres tenim autoritat per començar a emetre moneda, per exemple, o per muntar una banca reconeguda en els de la Unió Europea? No. Per tant, el discurs de ho tindrem tot a punt, home, tot a punt per ser un estat independent, no. És impossible, és impossible. Us he posat alguns exemples, podem pensar entre totes d'altres exemples, no? Perquè si no, de facto, ja ho seríem un estat independent, no ho som, som una autonomia. Dintre dels marges que tenim l'autonomia, es pot operar per, d'alguna manera, generar el terreny que et serveixi per anar assumint competències que tu ara no tens. Però la idea de que l'any demà en un referèndum serem i passarem a ser una república catalana independent amb totes les competències i el marge d'actuació política que té qualsevol estat del món, doncs evidentment la resposta, si és aquesta, és no. Sí que penso que a vegades hem confós entre tots una mica, no? I hem donat la sensació que aquests preparatius anaven en una direcció de fer efectiva la república catalana en qüestió d'hores, i per això nosaltres aboguem una mica, doncs, pel realisme. Crec que el que sí que nosaltres d'alguna manera hem de desplegar els preparatius perquè l'endemà d'una victòria del sí puguis aguantar aquesta determinació, puguis aguantar i t'obris al món sostenint la teva posició. I que arribi un moment, perquè ha d'arribar un moment en què hi ha d'haver una interlocució amb l'estat espanyol i hi ha d'haver un traspàs d'actius i passius. L'estat espanyol té molts actius. L'estat espanyol és qui ens paga, no?, les pensions, per exemple. De fet, els nostres impostos van a parar a l'estat espanyol. Nosaltres podem muntar una agència tributària catalana. S'estan fent els passos perquè hi ha una agència tributària catalana. Però, com deia aquella senyora, l'any demà del sí al referèndum, aquelles persones que no vulguin tributar a l'agència tributària catalana i vulguin seguir fent a l'agència tributària espanyola, tindran la legalitat a la seva banda. Per tant, caldrà una determinació evident perquè nosaltres, no?, desbordem per adscripció a l'agència tributària catalana. O sigui, hi ha una part que és necessàriament evident que depèn de totes nosaltres també. Perquè l'Estat, la República Catalana, no tindrà els mecanismes que té l'Estat per fer valdre l'autoritat i l'ús de la força. Això és així. I m'has fet una altra pregunta, que ara no la passem. Sobre la campanya. Sí, sobre la campanya. Sobre la campanya? Sobre la campanya del no i sí, no? Tots els partidaris. Ah, perquè tu ja el tindrem guanyat, no? Si no participa. O al contrari, si la implicació en la campanya és senyal que el referèndum no serà legalitzat però situat, si participen de la campanya. Jo en aquest sentit, una mica agafant les paraules de l'Ànec, i sembla com repetitiu, però la importància de la credibilitat, tu parlaves de fe, és important, no?, parlar de la credibilitat, que no només és pels que optem per l'opció independentista, sinó que la credibilitat l'hem de transmetre a qualsevol opció i vincular-la amb el fet democràtic, no? El fet democràtic versus la no democràcia. En aquest sentit també, no?, amb les conclusions i els principis de la Convenció de Venècia, en aquest sentit, parla, per exemple, de les qüestions de la participació, no? Com el no fixar uns mínims o uns màxims de participació en un referèndum no és adequat perquè pot, per exemple, potenciar un boicot a través de la participació, no? Que en aquest sentit el que s'ha de fer, no?, és tot aquest camí que explicàvem de versemblança, de credibilitat en relació a tots els passos que es fan fins a culminar en el dia de la votació, són els que han d'acompanyar el fet democràtic i implicar aquelles persones partidàries del no. I en aquest sentit, aquí està la importància de deixar parlar, no?, d'aquests termes potser molt eteris com són la fe, la confiança, i parlar del que explicava molt bé l'Anna, no?, dels fets i d'aquesta, insisteixo, determinació a mantenir que aquest resultat és un resultat democràtic. Entenc. Wow. Jo volia comentar que aprovarem uns pressupostos al Parlament que ens apropen a priori, perquè tampoc no hi ha cap garantia de la celebració del referèndum,
però que paradoxalment aquests pressupostos ens allunyen de la victòria del referèndum perquè suposen, una, continuar les polítiques d'erosió del que haurien de ser les estructures de l'Estat, en tant en quant a retallar drets socials, a reafirmar aquest sistema classista i corrupte de sanitat, a reafirmar el sistema d'ensenyament, en resum tot el model autonòmic i que està al servei de les classes benestants d'aquest país, oposant-se a una possible reforma fiscal, tot i que la majoria de la ciutadania hi estava a favor. I això fa doncs, que determinades forces polítiques que s'oposen amb el procés constituent català i que diuen que només se podrà fer un referèndum amb el beneplàcit de l'Estat, calin dins aquests sectors populars que el que volen, igual com crec jo que vol la CUP, és construir un estat, no perquè tot continuï igual, sinó per construir una societat que estigui al servei doncs, de la majoria de les classes treballadores d'aquest país. No? Per tant, la primera pregunta és com ens ho fem des d'ara fins al referèndum, després d'haver d'acceptar aquest xantatge de les classes dominants d'aquest país per no perdre la confiança d'aquests sectors de gent, d'aquests sectors amb els que ens trobem cada dia en el carrer i que cada cop ens qüestionen més. I en segon lloc també, quina feina s'està fent ara per garantir que el procés constituent que es pugui iniciar un cop celebrat i aprovat aquest referèndum, i sí que sona una cosa molt llunyana utòpica, però si hem d'anar cap al referèndum, hem de tenir previs això, doncs que aquest procés constituent realment sigui això, un procés constituent, és a dir, un procés en el qual tots i totes puguem definir quin és l'estat que volen construir i el servei de quins interessos ha d'estar, i no haver-nos de menjar doncs, constitucions ja fetes i definides pel senyor aquest que ha plegat de senador de Madrid o per qualsevol altre d'aquests que ha estudiat màsters de SADE o que és de no sé quin societat d'estudis de no sé què o de la Caixa de no sé quantos o de la Fundació de no sé quintos. No? Vull dir, serien aquestes dues preguntes. Com ens ho fem per no perdre el suport i per donar el suport d'aquest sector de gent que vol la independència exclusivament per construir un estat als serveis populars? I dos, què s'està fent ara per garantir que aquest procés constituent sigui realment això i no simplement un canvi de bandera digna i de moneda. Bueno, canvi de moneda tampoc ho estan plantejant. A veure, nosaltres el que ens preocupava de tots aquests mesos en els que hem estat debatent o comentant la qüestió dels pressupostos és sobretot el seu contingut, que tu l'has descrit així ràpid i que comparteixo, però no només això, sinó que pogués ser moneda de canvi del referèndum, justament. Nosaltres dèiem el referèndum, justament és una cita de calat democràtic prou transcendent com perquè no sigui moneda de canvi de res. No? Un cop superat aquest escull, en què ja no pot ser moneda de canvi perquè la CUP ha decidit donar el sí a aquests pressupostos, doncs hem de veure com s'encaren els passos, no només per convocar aquest referèndum, sinó per intentar guanyar-lo. I és evident, nosaltres creiem que en un país on té la composició de distribució de la riquesa, o dit d'una altra manera, de desigualtats com aquest, en un país amb els percentatges d'atur que té aquest, en un país on la sanitat està com està, malgrat que el senyor Toni Comín ens recordi que no està tan malament i que lluita per desprivatitzar-la, en un país on l'educació està com està, que aquí a la sala també hi ha gent que ho coneix perfectament, és obvi que tot allò que es pugui fer per generar l'expectativa de que hi ha també un gran acord polític per canviar aquestes condicions materials, nosaltres estem convençuts que ens apropa a la victòria del sí. Ja no només per la possibilitat de fer un procés constituent i que no sigui allò de la transició espanyola, no? Allò que hem dit tantes vegades, els constituents tancats en una habitació amb l'exèrcit al costat, etc. Ja no només perquè el format no el volem així i volem que sigui una cosa que tingui el motor, evidentment, en la gent, sinó perquè només garantint que el motor estigui en la gent podem garantir que el terreny de joc és favorable a nosaltres. Evidentment, si nosaltres deixem que el terreny de joc, que les normes constitucionals les decideixin persones vinculades a interessos molt determinats, que mai seran els nostres, la Constitució que ens espera doncs serà segurament molt homologable a la que podem tenir vigent ara com a estat espanyol. En la mesura que nosaltres puguem obrir un corrent de participació des de baix, vinculant decisori que les grans línies es poguessin decidir des de les majories d'aquest país, és obvi que les majories d'aquest país no són oligarques. És obvi que les majories d'aquest país no estan gens interessades en que la sanitat es privatitzi i que hagis de subscriure mútues després d'haver estat cotitzant els que han tingut sort de fer-ho tota la seva vida. És obvi
moltes coses. Per això jo crec que una de les grans apostes de la legislatura, de la CUP Crida Constituent, ha estat també el procés constituent, no com a marca, no com a discurs, no per quedar bé, sinó perquè estem convençudes que sí, la independència ha de ser motor de transformació de coses, passarà perquè ens donem l'oportunitat que totes puguem decidir les grans línies d'aquesta nova etapa. També és veritat que segurament hi ha massa gent castigada, no? O fuetejada, doncs, per l'atur, per la pobresa, per la precarietat i per les retallades, i segurament durant aquest temps tampoc hi ha hagut les mobilitzacions que totes ens hagués agradat, no? És a dir, tant de bo que jo crec que nosaltres haguéssim pogut visualitzar més aturem els parlaments, no? Com vam tenir una determinada època per poder notar molt més de prop el pols del carrer. No és un retret al carrer, és evident que quan a la gent la castigues durant molt temps també li desactives la seva capacitat de ser actor polític, no? I estem aquí, no? Jo crec que estem en un panorama mobilitzador molt esquarterat i molt trencat, en què hem de tenir la capacitat de combinar, i això sí que és enginyeria política i és molt complicat, i no dic que nosaltres ho sapiguem fer, però hem de combinar la il·lusió evident del que pot significar, no? Que ens puguem autodeterminar. De fet, la majoria de gent que està en aquesta sala, la majoria no, tota, no ha decidit en relació a la seva relació amb l'estat espanyol. Fins i tot aquells que van votar la Constitució, si és que ja ho vol dir, que potser sí. Clar, que nosaltres ens puguem emplaçar a autodeterminar-nos, jo crec que és una de les gestes que com a poble o com a part de la nostra nació més brutals de les que pots assistir, i això ha de generar il·lusió segur, però que aquesta il·lusió no es converteixi tampoc, no? en xecs en blancs, d'alguna manera en totes les nostres altres aspiracions, doncs és una mica aquesta combinació necessària que hi hem de saber trobar, i veurem si ho sabem fer. Potser ens n'adonem que durant aquest temps hem pres decisions, doncs, que han comportat que hi ha coses que siguin irreversibles. Potser ens n'adonem del contrari, no? que el motor aquest de voluntat de canvi, doncs, ha passat per sobre d'altres elements que ens imaginàvem que eren irresolubles. No sé si contesto gaire el que vol sentir, però... Si em permets un apunt? El que també era molt interessant això que estaves dient, sobretot perquè se'ns obria una oportunitat d'or, mai més ben dit, per ampliar la majoria famosa, per ampliar el que és allò de la majoria independentista famosa, que tothom parla, tothom combrega, hem d'ampliar la majoria independentista. Però a l'hora de la veritat, què s'està fent per ampliar aquesta majoria independentista? Doncs aquí tenim una oportunitat d'or. És a dir, això mateix que tu estaves dient, és una part molt important. Si a mi, ja ens alegres, demà em diuen, amb les mateixes condicions que ara, exactament les mateixes, deixes de ser espanyol i passes a ser català, jo t'ho siglo. Escolta'm, malgrat d'un malament que estem, tot està supermalament, jo m'estimo més tindre el DNI que ponga soy català i el passaport català, que no que em posi que soc espanyol. És a dir, per anar malament, estaria per fastidiat, m'estimo més ser català. Però és molt possible que hi hagi molta gent que no, que per la mateixa sensació que jo tinc de que jo vull ser català, molta gent et dirà, oye, pues jo, per estar putejat per putejat, parlant malament, sóc espanyol. Perquè, d'acord, és com més m'hi sento. Teníem l'oportunitat d'or amb aquests pressupostos, si la gent de Junts pel Sí no haguessin optat per la seva part classista i per la seva part de la gent que té els seus privilegis, de dir, anem a fer uns pressupostos socials de debò, que es noti de debò que aquí hi ha un canvi de prioritats, que aquella gent que davant de la diàtriba de dir el meu DNI va posar que soy espanyol, el meu DNI va posar que soc català, vegi que paga la pena que en el seu DNI posi que és català i que tingui un passaport català. Si és que tenim una oportunitat d'or, però hi ha hagut un sector, que és el de Junts pel Sí, que han optat, doncs, per això igualir-ho. Però per desgràcia, és el que dèiem abans, és que tenim els diputats que tenim, és que són 10 diputades. Les altres són 62. Si la correlació de forces fos al revés, 62 diputades de la CUP i 10 de Junts pel Sí, doncs una altra galla hagués cantat. Perquè clar, si llavors haguéssim parlat amb els 10 de Junts pel Sí, ja saber, perquè igual seria un el germà Gordó, l'altre seria el Jordi Jané, i ara que diré que tenim aquí un diputat de Junts pel Sí, que ens expliquis, no? Si tenim el germà Gordó encara com a diputat de Junts pel Sí, si tenim el Jordi Jané com a diputat de Junts pel Sí, si tenim el Santi Vila com a diputat...
De debò, penseu que aquesta gent estan disposats a canviar gaires coses? O sincerament, Junyó, que explicava abans l'Anna, aquí que estan entre reusenques i reusenques. El dia de demà, quan guanyi el sí al referèndum, i vingui algú i digui, ara hem de seguir la legalitat catalana, que la tenim així etèria, o l'espanyola, que és la vigent. Algú es creu que Carles Pellicer es posarà de debò a seguir la legalitat catalana? Qui d'aquesta sala s'ho creu? Que aixequi la mà. Si l'alcaldessa fos la Marta Llorenç, doncs possiblement sí que ho faríem. Però resulta que l'alcaldessa no serà la Marta. De moment tenim el Carles Pellicer. Doncs escolteu, també tenim el que tenim i tenim la força que tenim. Com molt bé deia ella, no és un retret a dir, escolta, si no hem tingut més rodejar amb el Parlament, no? Clar, això no ho hem tingut, però és que tampoc tenim aquelles majories a dia d'avui per poder forçar. Era el que us deia des de l'inici. Jo crec que amb les poques majories que tenim, Déu-n'hi-do el que forcem. I sort que tenim aquestes majories, perquè és el que us expliquem. El programa de Junts pel Sí, si us ho torneu a mirar, el seu programa electoral acabava amb unes noves eleccions autonòmiques. Mireu-lo de debò, eh? És a dir, declaració d'independència, doncs allà, eleccions autonòmiques una altra vegada. Ostres, sort que la CUP té 10 diputades, que són decisòries, i que hi ha coses que potser encara les farem, però si no, és el que us dic, programa electoral acabava amb unes eleccions autonòmiques noves. No sé, ja no sé si t'hem contestat. Des del meu punt de vista, la CUP ha arriscat molt a acceptar els pressupostos, ha arriscat molt perquè sí que condiciona, accepto que condiciona la política i en què s'han tingut bé, perquè moltes coses ni es parlarien, ni es plantejarien, ni està clar que els altres estan forçats a posar-les damunt de la taula perquè hi ha la CUP. El que passa que, clar, ha renunciat a un projecte polític anticapitalista. I els que creien això, doncs ara són bastant incrèduls. I més al costat, quan no hi ha ningú de l'altra banda que estigui apostant clarament cap al referèndum. Ningú ho està dient clarament. I ara ho hem vist aquesta setmana per al judici, com a tal. El tipus de declaracions que hem fet. Voluntat política no n'hi ha. Aleshores, clar, ara es queda en una situació molt crítica. Perquè per donar força del carrer, de gent que sí que s'ha disposat a mobilitzar-se i que ha perdut això, és bastant incrèdula de cara a veure, perquè hi ha un missatge clar, i el missatge clar de cara al referèndum només surt de la CUP. Aleshores, hi ha uns companys de viatge que fan una cosa difícil. Aleshores, jo no sé com se podrà transmetre i motivar, perquè sí que ha de sortir de la base, però s'ha de veure credibilitat amb el projecte que vosaltres visualitzeu. Aleshores, aquesta situació és molt complicada i tornar-la a guanyar crec que costarà, perquè tampoc, ja ho sé, o sigui, la CUP ha acceptat això en una assemblea i respecte al model, però també hi ha moltes veus discrepants d'aquesta decisió que crec que també s'haurien de posar manifestes per tornar a guanyar la confiança de que nosaltres sí que hi ha algú que no m'està representant encara que hagi passat això. I més, no cal que contesteu una reflexió que... Si us sembla bé, juntament amb la pregunta que ha fet ella, donem, si de cas, una pregunta més i les contestem conjuntament, perquè la sala la tenim fins a les 9 menys 5 minuts. Clar, un dia per ser. Clar, exacte, no us comparem. I per això, si us sembla bé, una pregunta més breu, la intentem contestar a la de la Marta i qualsevol... Sí, ràpid i corrent, som el temps que tenim. Si us sembla bé, sí? Una pregunta més, sisplau. Sí, jo vull dir que si... Hi ha la possibilitat que algú i la senyora estaria als drets per si estigués anunciant amb el PSC o aquí ni un nou pacte fiscal i que pogués arribar a anul·lar el referèndum. No, va, contesta les dues. No, jo volia fer un comentari en relació al judici d'aquesta setmana que deia la Marta, perquè jo crec que una de les reflexions s'ha dit molt. Cadascú tria el seu model de defensa quan és encausat, no? Sí, és cert. Però, i tenint en compte i vagi per davant l'aberració jurídico-política que suposi que s'estigui jutjant algú per posar unes urnes, no? Com quan criticàvem que es retiressin les urnes del multireferèndum, doncs igual, no? Això és molt greu.
Però jo crec que l'estratègia de defensa dels tres encausats en aquest moment tampoc ens sorprèn excessivament. De fet, van ser els responsables de dir no fem una consulta i fem un procés participatiu. Era un dels motius pels quals volíem també un canvi de lideratges al davant d'aquesta legislatura, una decisió que també se'ns va criticar molt, no? Jo crec que potser moltes persones ara diuen, home, doncs potser sí, no? Que davant d'algú que ho vol responsabilitzar tot en el terreny dels funcionaris, potser no era la millor persona per liderar aquesta legislatura. I nosaltres creiem que quan el senyor Puigdemont diu referèndum o referèndum, creiem o volem creure que ho diu perquè ho pensa de veritat. Jo insisteixo, jo sobre com està Junts pel Sí no em posicionaré, o si poden estar negociant amb l'estat espanyol. Jo crec que si ho fan, en algun moment ho hauran d'explicar, no a la CUP, sinó a tothom, i no puc dir més que això. És a dir, nosaltres podem donar garanties de que nosaltres no ho estem fent. De fet, no hem negociat, no hem tingut mai via oberta amb l'estat espanyol, ni sigui de mai, no? Llavors, ara tampoc, continua, en això no ha canviat en absolut. Nosaltres no som una interlocució per cap dels poders fàctics de l'estat espanyol, per cap. A nosaltres mai ens convoca la banca, mai ens convoca la fiscalia, mai ens convoca el poder polític econòmic de l'estat espanyol, mai. Segueix sense convocar-nos, no sé si és positiu o negatiu, però en tot cas no tenim canal obert. Si algú està negociant, no?, una pista de sortida a aquesta legislatura, jo crec que també ho veurem, i després doncs, la gent decidirà, no?, o la història els jutjarà, com dir algú. També crec que hem de pensar que tenim la força suficient com per desbordar algú que en un moment determinat ens ha dit que anem a un referèndum si és que vol anar cap a un altre lloc. Vull pensar que aquest país té la capacitat de desbordar i deixar la marginalitat política algú que ha traït els seus plantejaments. Vull pensar. Perquè hem de creure'ns que podem superar aquestes proves d'estrès, per dir-ho d'alguna manera, perquè si no segurament doncs no estem preparats pel que ens ve. I ho lligo una mica amb el que plantejaves tu, Marta. Jo crec que un dels costos, si vols, d'haver assumit la qüestió del referèndum és que una de les nostres millors cartes de presentació és la coherència. Nosaltres no tenim gaire risc per presentar. Tenim les hores que hi posem, que no volem fer carrera política, que no volem enriquir-nos, que no venim a col·locar els nostres parents, de fet venim a aixecar catifes i a denunciar els que ho fan, no? Per tant, què tenim? L'honestedat, la coherència i la trajectòria que ens avala. És que no tenim gaire res més, no tenim poder, no tenim amics poderosos, tenim això. Tenim gent espectacular, incorruptible i molt valenta. I és això. I aquest és el nostre capital. I per tant, nosaltres hem de saber, d'alguna manera, demostrar que l'aprovació dels pressupostos no significa una traïció a la coherència, no significa renunciar al projecte polític que tenim, no significa res de tot això. Hem de demostrar-ho necessàriament per no convertir-nos en una caricatura del que hem vingut a ser. I doncs això jo crec que també és el nostre deure, no? Un cop acceptat un resultat que la nostra organització pren, el nostre deure és fer valdre que en cap cas hem validat aquest projecte econòmic, que en cap cas ens hem desdit de denunciar la concertació pública o privada en sanitat, que en cap cas ens han convençut de que els que més tenen poden esquivar més, al contrari, i en cap cas ens han convençut que aquest model econòmic és el millor per totes nosaltres. En cap cas. Si algú es pensa que amb el xantatge i amb el joc brut han eliminat el que veníem a ser, com a mínim per part d'algunes, s'equivoca moltíssim. La cosa és que ho hem, d'alguna manera, de fer valdre i potser ens haurem d'esforçar més del que, no?, del que seria necessari per demostrar-ho, però evidentment no ens han convençut de que gestionen el millor país del que ho faríem nosaltres, en absolut. I vull dir una coseta molt breu, ja sé que m'allargo. No s'ha tancat el debat pressupostari. No s'ha tancat. Hi ha la possibilitat de que la reforma fiscal encara s'aprovi. Tenen la possibilitat, encara, la majoria parlamentària de donar suport a totes aquelles esmenes que nosaltres mantenim vives per fer millors aquests pressupostos. Hi ha la possibilitat. M'agradaria i desitjaria que Junts pel Sí sentís més l'alè de totes aquelles persones que creuen que no ens mereixem que ens arranyin la vida. Per tant, d'aquí a l'aprovació dels pressupostos encara hi ha marge. I també, com dèiem, hi ha l'oportunitat d'or de fer de bons pressupostos molt socials per ampliar aquella majoria independentista que sempre parlem. Si està en mans de Junts pel Sí, dia d'avui també s'hi volen. Ampliar aquesta majoria independentista és tan senzill com millorar de debò, d'una manera factible, les condicions de vida de la gent
i és una cosa tan senzilla com aquesta. Arribats a aquest punt, us vull agrair, us volem agrair moltíssim la vostra presència aquí. És un plaer sempre veure-us per Reus. I també recordar les reusenques i els reusencs que tenim aquí, que aquest divendres vinent hi ha un ple a l'Ajuntament de Reus. És un ple on la CUP anava a portar una moció sobre el procés constituent. Si no ho sabeu, us informem ara que un jutge de Tarragona, a més a més, que això també és molt greu, acaba de suspendre la moció d'adhesió de l'Ajuntament de Reus a l'AMI, és a dir, la decisió que en el nostre Ajuntament Democràtic vam aprovar, doncs, un jutge espanyol i de Tarragona l'ha suspès, i per tant us convidem a vindre a aquest ple aquest divendres al matí a donar suport i a donar alè a les regidores i els regidors independentistes que teniu representant l'independentisme, representant-vos a vosaltres en aquest Ajuntament. Moltíssimes gràcies, Natàlia, moltíssimes gràcies, Anna, i fins a propera. Moltes gràcies.